L'Ajuntament de Caldes de Malavella posa en marxa la rehabilitació de la façana de la plaça de la Creu i s'espera que finalitzi els pròxims dies. Actualment, la pintura presentava desperfectes a causa del pas natural del temps. La pintura havia saltat en alguns punts i el color s'havia vist disminuït per l'exposició al sol i altres agents atmosfèrics. Bé, doncs estem pintant aquí la plaça La Creu, una façana que teníem ja pintat. De fet, hi havia una casa que es va tirar baix per fer la plaça La Creu i es va plasmar tal com era amb una façana pintat. No? Ara el que fem és un repàs a totes aquestes pintures de Caldes, les fonts, etc., per deixar aquests elements macos un altre cop i que durin uns anys més. S'està dibuixant una fleca i aquesta fleca és el que antigament hi havia i que com es va tirar aquesta casa per fer aquesta plaça, bé, això va desaparèixer, però el record de com era es va plasmar aquesta pintura que representa aquesta façana que hi havia i que tots recordem encara la gent gran. I ara el que es vol fer és tornar a posar de valor això que a través del temps havia quedat ja malmès i que ara quedarà un altre cop una cosa agradable i que com passis ho veuràs tot maco i arrasat. Les tasques principals de la restauració passen per una primera fase de neteja del mural, seguit de la reparació dels desperfectes de la façana per acabar pintant els elements del mural. Alhora, els colors i la forma original del mural s'han respectat. El govern de Caldes continuarà apostant per la conservació i restauració dels edificis del poble, realitzant exercicis de memòria històrica.